Hola, soc l'Adri Ardite, de la Jove Barcelona. Avui estem a la plaça del Rei, aquí al centre de Barcelona, a la nostra diada d'estiu. I avui faré de segon en un 4 amb el Pilar. Molt bé. Ah, ja veuràs. Què passa? Urpi, on vas? José Miguel, per aquí? Garri? Garri? Garri, coño. Vas així, tu? Sobretot ja saps, no m'entris. El Justi on va? M'havien posat el A la regla, tio. Si només hi ha que ja teníem mans suficients. Si només hi ha dos. Sí, sí. Tot el que sigui gent que jo en si se l'arregla, sempre. Ai, hòstia! Mireia. Bueno, yo no gasto pinzas. Esquerra, Torrafa. Dreta. Dreta. Vale, ahora coloco, perdón. Sí, sí. Jo. No et moguis més, Carmelo. Vale, ja està. Vale, agafa més lateral, no tan enrere. Primeres, menys. Menys. No t'empit, eh? Hola. Jo ho veig bé, potser estàs una mica en fora, tu, Ardite. Sí? Bé. O sigui, tu i el Fran no esteu encarats. Tots raros, Tito. S'hauria d'anar una mica... Tu cap allà? Guillem, un pas a la dreta. Dida que afluixa, espera. Dida que afluixa. Ja. Millor, ja està. Aquí. Tira. Vale. Tranqui. José Miguel, una mica Primeres, menys. menys, tranquil. Aquí. Raúl, afloja un poquito. També, eh? Sí. Qui tindrà laterals? Jo tinc lluny, Ardite, però No ho sé. no m'ha fugat. No està tan tancat, eh? Lolo, afluixa. Està molt maco, Iu, amor. Charles, menys. Garri, apreta. Primeres, menys. Juli, canya. Mi puto feto. Sí. I tiras guapo. Tranquil. Núria. Agafem a baix. De César. Vinga, caps avall.